Club 21, a Ràdio 4. En aquest país hi ha una empresa important, és una companyia de serveis jurídics i econòmics de molt prestigi, es diuen Grupo Gispert, tota la informació la trobareu a la seva web, grupogispert.com. Ells fa més de 70 anys que es dediquen a donar servei a totes les empreses, ja que tenen un equip integrat d'advocats i economistes, per tant, necessitats globals a tota mena de necessitats, especialistes en concursal, mercantil, fiscal, civil, laboral. I avui tenim a la Alba Flórez. Ella és advocada del Departament Civil i Mercantil del Grupo Gispert. Alba, benvinguda, bon vespre. Hola, bon vespre. Escolta'm, parlem del patrimoni protegit, que és un tema important que toca molta gent i que cal saber una mica allò quins són els temes claus o els punts principals. La primera pregunta, la primera qüestió seria de què tracta exactament la figura del patrimoni protegit? Doncs sí, mira, el patrimoni protegit és una figura que està recollida al Codi Civil de Catalunya, al llibre segon, que fa ja 4 anys que va entrar en vigor, i que va ser creada per protegir el patrimoni de les persones amb discapacitat o dependents. És a dir, el legislador el que va voler és crear aquesta figura per protegir el patrimoni d'aquestes persones més vulnerables que fins ara estaven protegides per altres figures com la tutela o la curatela que potser coneix tothom, no? Però volien fer una protecció econòmica del patrimoni d'aquest tipus de persona, no? Per tant, això, el patrimoni el que fa és està format per una sèrie de béns que queden afectats a satisfer les necessitats d'aquesta persona discapacitada o dependent, només les seves necessitats. És a dir, que els béns el bé o béns que formen part d'aquest patrimoni no són de propietat del beneficiari ni de la persona que constitueix aquest patrimoni, sinó que és un patrimoni autònom, és independent, té una personalitat jurídica, no té personalitat jurídica, el que vol dir que no pot ser embargat. Per tant, és molt interessant perquè aquests béns no poden ser mai embargats i per tant, no respon al patrimoni protegit de cap dels deutes ni de les obligacions del beneficiari ni de la persona que ha constituït o fa l'aportació d'aquests béns. Molt bé, molt bé. Escolta'm, Alba, quina discapacitat ha de tenir aquest beneficiari? Doncs el Codi el que estableix és que la discapacitat ha de ser psíquica, igual o superior al 30%, o ha de ser una discapacitat física o sensorial del 65%. I les persones que estan en situació de dependència haurien de ser de grau 2 o 3. 2 o 3. Evidentment ens demanaran un certificat, a més per l'administració competent, o una resolució judicial ferma que ho estableixi, aquesta discapacitat. Clar. Escolta'm, ja sé que la pregunta que et faré ara és molt llarga, és molt complicada, a la ràdio tenim sempre poc temps, però intenta fer-ho esquemàticament. Com es constitueix de forma esquemàtica el patrimoni protegit? Doncs és molt fàcil. Cal anar al notari i al notari li hem de dir quines dades té la persona que constitueix aquest patrimoni, és a dir, les seves dades, la relació de béns que es constitueixen, designar un administrador d'aquest patrimoni, que sempre podrà ser la persona que fa aquestes aportacions de béns, però mai podrà ser el beneficiari, és a dir, la persona discapacitada, i aquesta escriptura que farem davant el notari es podrà inscriure al registre de la propietat si el patrimoni està format per béns immobles, i això també ens dona una garantia de publicitat davant tercers, perquè així els tercers sabran que aquest patrimoni està protegit, no? Ens falta una mica de cultura i de pedagogia, no?, amb aquests temes en aquest país encara. Sí, la veritat és que sí. A més, és una figura que s'està utilitzant molt poc, suposo que per desconeixement, també per unes qüestions fiscals que valdria la pena potser tractar en una altra conversa, però la veritat és que és una figura que el legislador ha creat i a mi em sembla molt interessant i que s'hauria d'utilitzar més. I realment des de fa 4 anys el Codi Civil de Catalunya ens va posar aquesta eina per utilitzar-la i no s'està utilitzant molt. Per què creus que no s'utilitza tant? Jo crec que per desconeixement i també per les qüestions fiscals, perquè no ha quedat resolt. El legislador moltes vegades fa les lleis amb molt bona intenció i intentant protegir, en aquest cas, a les persones discapacitades i resoldre situacions de la persona i de la família, en aquest cas, i després les qüestions fiscals potser no les miren. I finalment a la pràctica sempre s'ha de tenir en compte
la qüestió fiscal. I és cert que potser el tema fiscal el legislador no l'ha estudiat gaire. Claríssim. Gràcies, Alba Flórez, advocada del Departament Civil Mercantil del Grup Gispert, i fins molt aviat. Un plaer. Gràcies a vosaltres. Tota la informació a grupgispert.com.